Els veïns de la Rosa dels Molins de Berga s'han queixat als mitjans de comunicació per la deixadesa que es pot veure al Parc Central de la Rasa, una construcció que fa més d'un any que es va posar en marxa. Els veïns han fet saber a l'Ajuntament els problemes que han detectat, com per exemple la brutícia, les caques de gos, la manca de neteja a la zona del Pipicant, la falta de senyalització, estacionaments per motos i les pintades que han proliferat especialment on havia de situar-se un petit canal d'aigua. En el moment d'enregistrar les imatges es podien veure les pintades a sota dels ponts de fusta, les caques de gos, burilles i també zones on s'han d'acabar de plantar diversos arbres. Els veïns demanen a l'Ajuntament una intervenció continuada en aspectes de neteja, especialment, no només d'un dia perquè els problemes els afecten de manera continuada. També a la nit, grups de joves es reuneixen a la part central i creen problemes al veïnat.